Mentre el món avança cap a un futur més verd i connectat, el Volkswagen ID.7 que hem vingut a buscar a Autopodium Volkswagen es presenta claríssimament com la clau per a una mobilitat moderna sense renunciar a estil, rendiment i màxima tecnologia. Un model de futur en temps present que ens permetrà desplaçar-nos amb zero emissions fins a un racó emblemàtic de Girona, concretament a la plaça del Vi. Allà gaudirem de la cuina del restaurant Montminyon, un local que s'erigeix com un testimoni de com la tradició pot reinventar-se amb una visió moderna i apassionant, amb una cuina de mercat, amb productes locals, frescura i qualitat. Avui, aquests dos mons s'uneixen per oferir-nos una vetllada que celebra el millor de dues visions que miren amb ulls eminentment sostenibles cap al futur. El Volkswagen ID.7 ha arribat per engrandir la família dels vehicles elèctrics de Volkswagen, presentant-se com una berlina familiar d'avantguarda que combina un disseny aerodinàmic amb la més alta tecnologia. Aquesta berlina, de grans dimensions, marca un nou estàndard d'innovació dins la sèrie ID, prometent no només un rendiment excepcional, sinó també una autonomia superior que supera els 700 km, permetent llargs viatges sense preocupacions per la recàrrega. Amb un exterior que crida l'atenció, l'ID.7 destaca per les seves línies netes i fluides que optimitzen l'aerodinàmica, així com per característiques sofisticades com els fars LED molt afinats, la barra de llum frontal i un sostre panoràmic Smart Glass amb atenuació automàtica. Aquest disseny no només contribueix a la seva estètica moderna, sinó que també millora l'eficiència energètica i la dinàmica de conducció. A l'interior, el Volkswagen ID.7 redefineix l'experiència d'usuari amb un enfocament minimalista, eliminant gairebé tots els botons físics i centrant-se en una gran pantalla tàctil de 15 polzades que centralitza les funcions del vehicle. A més, incorpora un head-up display amb realitat augmentada, fent encara més immersiva la conducció. El seu potent motor elèctric de 210 kW assegura una resposta suau i eficient, mentre que les opcions de càrrega ràpida i l'adaptabilitat dels amortidors, segons el mode de conducció, prometen una experiència al volant ajustada a cada necessitat. Voltats d'història viva, en el Pont de Pedra i la plaça del Vi, allí on comença l'anomenada Girona Vella, hi trobem el restaurant Montminyon, amb un xef de llarga experiència com en Iago Font al davant dels fogons i en Gerard Viladomat a la sala. Montminyon ha sabut respectar les essències arquitectòniques d'una casa, la número 2 de la pujada del Pont de Pedra, que ja la trobem citada en el document de l'any 1354, on al segle XIV se'l coneixia com la plaça de les tavernes. La seva oferta és producte de qualitat i un treball culinari que beu de la tradició catalana amb els tocs de modernitat que li atorguen la personalitat, amb propostes de plats tant d'entrants com de segons ben variades. Per cert, una especialitat, el filet mignon, és clar.